urbanisme tàctic és una manera de treballar l'espai públic i els espais de la ciutat de manera col·laborativa i progressiva en un disseny definitiu de l'espai que volem tenir com a resultat, de manera que anem incorporant accions participatives i físiques sobre aquest espai de transformació per veure de quina manera aquestes accions donen resposta a les demandes dels usuaris, de la ciutadania, dels veïns, de les activitats econòmiques, de la comunitat, del moviment comunitari. Diríem que ja tenim un repte important, que és compatibilitzar diferents visions i diferents necessitats. Les botigues, els comerços, els bars i els veïns, doncs a vegades no tenim tots la mateixa visió, però que hi ha molts punts en comú i jo crec que sortirà un projecte que pot ser interessant per tots, i que hi ha punts de consens on no ens podem trobar tots. S'estan demanant l'opinió estan agafant idees. Hi ha gent en el grup que té problemes de mobilitat, que té negocis aquí, i sempre diuen la seva versió, no? La seva visió del tema en aquest cas de la Rambla, de com arreglar-la. Estamos en contacto todos los vecinos, bueno, los vecinos de tanto de aquí de la Rambla como gente que ha venido desde la parte de arriba, de todas partes, porque la Rambla es lo que decimos, es una Rambla pues del pueblo, no es una Rambla solamente para los vecinos de la Rambla. Podemos aportar muchas opiniones grupales, y luego aparte pues el grupo que nos está también haciendo esta intervención, pues aprendemos con ellos también cosas que nos plantean y que se hacen fuera y que se pueden también proyectar aquí dentro.